Des de l'Ajuntament, amb la coordinació del Centre de Salut, hem habilitat aquests dos mòduls per a facilitar les proves de PCR i que la gent pugui vindre també en vehicle, que pensem que és una manera més segura, més còmoda per als usuaris. Hem vist que la interferència, sobretot amb el mercat municipal, és millor que l'anterior ubicació per a fer les proves. La gent està més contenta perquè també es guarda la intimitat, s'augmenta la velocitat i la seguretat, i el Centre de Salut també està content perquè augmenta molt la seguretat de les persones i la velocidad en las pruebas. Pues ha mejorado mucho, sobre todo para los pacientes, porque es mucho más ágil, tienen 2 vías de acceso, pueden venir en coche y andando, y para los profesionales también. Y el punto de contacto intentamos que también sea para solucionar las dudas que nos están planteando, porque sí que tienen dudas. Por mucho que lo expliquemos, los periodos cambian, hay distintas pruebas y cada acto médico o de enfermería se utiliza para mejorar esta información.